Doncs res, bon vespre a tothom. Em trobo aquí al mig, diguéssim, una mica no, molt per afinitat, per simpatia i per sintonia. Política i també poètica. M'han demanat, doncs, de dirigir o fer d'enllaç en aquesta mena de comiat, en aquesta gran benvinguda. Aquest binomi de reconeixement i gratitud a una persona que ha decidit deixar un pas a una altra persona. Jo les conec a totes dues, les aprecio i les admiro. Admiro el seu sentit del deure a la comunitat, assumint un paper públic en l'ingent i sovint ingrat intent de millorar el món que habitem. Passaré la paraula al Ramon, que ens donarà les seves raons. Moltes gràcies, Sílvia, per haver-te acceptat la proposta que em van fer de conduir una mica aquest petit acte i senzill acte que volem fer. De fet, hem volgut compartir amb tots vosaltres, amb la gent que hem volgut venir, aquest relleu. Vam portar tot el tema del relleu una mica de forma interna, etc. Però també volíem compartir amb les persones que bé participeu al Vilafranca en Comú o bé ens coneixeu a la Montse o a mi, aquest acte de relleu. Vilafranca en Comú va començar a treballar l'any 2014, presentar-se a les eleccions del 2015, amb un intent d'agrupar tota una sèrie de persones que havien manifestat, i organitzacions polítiques, que havien manifestat el seu descontentament amb la forma com funcionava l'Ajuntament de Vilafranca i que no se sentien representats en aquests partits, aquestes organitzacions, en aquest moment actual. Això va fer que tota una sèrie de gent i d'organitzacions ens poséssim a treballar per intentar construir una alternativa amb unes propostes per transformar Vilafranca a mitjà termini i per millorar la situació dels vilafranquins i vilafranquines. Aquest projecte es va dir Vilafranca en Comú. En el seu moment va ser un projecte que n'hi havia pocs a Catalunya. Hi havia Barcelona en Comú, hi havia Terrassa en Comú, hi havia Vilafranca en Comú. Eren els tres eixos sobre el que després es va estructurar aquest espai que es coneix com els comuns i dels quals la majoria de nosaltres participem, no tothom, però la majoria. Bé, el nostre objectiu era intentar portar a la gent, als ciutadans, a l'Ajuntament. És a dir, que la ciutadania entrés a l'Ajuntament a través de formes de participació i també a través de les propostes que poguessin fer els nostres regidors. Bé, el 2015 vam treure 2 regidors, vam fer una legislatura que consideràvem adient, evidentment des de l'oposició, no ens sentíem identificats amb l'alcaldia i amb l'equip de govern que hi havia, per les seves propostes, fonamentalment, i al llarg d'aquests primers 4 anys vam anar fent propostes una darrere l'altra, sempre en sentit positiu, sempre amb l'idea de parlar, negociar i intentar arribar a acords, però hem de dir que l'actitud del govern anterior i del govern actual arribar a acords, si no és per donar suport a les iniciatives del govern, és pràcticament impossible. Tot i que sí que ja en la legislatura anterior vam veure com propostes que nosaltres presentàvem a l'Ajuntament se'ns deien que no, però després l'equip de govern les realitzava, no devien ser tan dolentes. I per altra banda també ens vam trobar amb la desagradable sorpresa que moltes mocions que vam portar al ple, de fet, malgrat tenir 2 regidors i un regidor en aquest aspecte de mocions, hem estat el grup més actiu del consistori vilafranquí. Cada ple hem presentat 2 mocions o una moció, sempre amb propostes positives. Bé, deia que, malgrat que la majoria de les mocions que nosaltres hem presentat s'han aprovat per majoria absoluta, no s'han portat a la pràctica. I jo penso, i és una
dels desenganys que em retiro de la política institucional és aquest fet, veure com no s'entén l'Ajuntament com un equip de 21 regidors, que representem diferents sensibilitats, però que tots tenim un mateix objectiu, que és millorar Vilafranca. Si això s'entengués d'aquesta manera, malgrat que hi hagi un govern i una oposició, lògicament, el funcionament de l'Ajuntament com a institució milloraria i, sobretot, milloraria la vida dels vilafranquins i vilafranquines i milloraria el projecte de ciutat que tenim. S'estan perdent molts actius, deixant de banda a 9 regidors, o en aquest cas 10 regidors. Però bé, és el que l'equip de govern ha volgut i nosaltres hem fet la nostra tasca. És cert, jo penso que és bo reconèixer que aquesta tasca que havíem fet durant el 2015 al 2019 havia estat positiva, s'havien fet portaveus de moltes demandes, teníem un programa molt clar i vam presentar un programa encara millor per 2019 al voltant d'aquests 4 eixos que eren la Vilafranca del bé comú, la Vilafranca sostenible, la Vilafranca cuidadora i la Vilafranca habitable. 4 idees per millorar Vilafranca, però els resultats van anar com van anar i per 50 vots van quedar amb un regidor en lloc de 2. El més greu no és que ens quedéssim amb un regidor de 2, que és molt greu, no vol dir molta més feina, sinó el fet que per 80 vots no van capgirar el govern de la vila. És a dir, per 80 vots, els 3 grups que estaven a l'oposició haguessin pogut guanyar les eleccions i portar els que estaven al govern de l'oposició. 80 vots. Aquí la importància que la gent participi en les eleccions. Bé, i també haig de dir, que jo ho vaig dir en el discurs que vaig fer de comiat a l'Ajuntament, que jo tenia dos greuges, em sap greu no haver pogut tirar 2 projectes que no han pogut tirar endavant i que Vilafranca en Comú va plantejar des del 2015 que són necessaris per Vilafranca, que és la segona biblioteca pública de Vilafranca i convertir l'antic Hospital de Sant Francesc en una residència, no una residència, sinó un centre de serveis per la gent gran. Són 2 projectes que hem defensat i que hem treballat, però que no hem aconseguit que tiressin endavant. Però sobretot, us haig de dir, i ho vaig dir també, que l'espineta que tinc clavada és el fet que, malgrat aquests 80 vots, era possible fer un govern progressista o un govern d'esquerres a Vilafranca. Teníem majoria de vots i teníem majoria de regidors. I per tant, els 2 partits que van decidir no fer-ho, que és el Partit Socialista i Esquerra Republicana, atant-se entre ells i anant a negociar amb l'alcalde Pere Regull de Junts, jo crec que és una cosa que se'ls ha de retreure. Podíem haver canviat l'alcaldia, podíem haver fet un ajuntament progressista i podíem haver tirat endavant moltes de les propostes que coincidim aquests 3 grups, malgrat que un estigués en el govern ara i els altres a l'oposició. Espero igual la Montse aconsegueix convèncer-los i que donin la volta, que ara es queden 2 anys de legislatura. L'altra qüestió que jo volia comentar era més una experiència personal, en el sentit que, bé, jo estic molt agraït als companys i companyes de Vilafranca en Comú que van proposar que un capçalés de la llista el 2015 i el 2019. De fet, jo faig política, en sentit ampli que entenc la política, des de finals del franquisme, fa molt de temps d'això. Temes sindicals, temes obrers, actitud política, temes culturals, temes de memòria històrica. He vingut fent política des de molt de temps. I em sap greu que la política estigui tan desprestigiada per la ciutadania. Perquè i entenc que els ciutadans a vegades tenen raó.
quan veuen que determinats polítics es mantenen en el poder anys i anys i anys i no donen relleu, o que s'aprofiten del seu poder polític per aconseguir millores individuals o grupals o el que sigui. Però jo entenc la política no solament com el fet d'ostentar un càrrec públic, pot ser el de regidor, sinó també amb el que fem dia a dia. El que fem dia a dia, el que fa la gent a les associacions de veïns, el que fa la gent als sindicats, el que fa la gent als grups ecologistes. Tots estem fent política. Fins i tot els que diuen que no fan política. Estan fent una determinada política, que és no fer política. Perquè quan tu decideixes no intervenir i no participar en les entitats que tens al teu voltant, ja sigui el treball, ja sigui el lloc on vius, etc., també estàs fent política. La política ha de deixar en mans dels altres que facin i decideixin per tu. Per tant, bé, jo plego de regidor, renuncio de regidor, que és l'acord que tenim, i la Montse assumirà aquesta regidoria, aquesta responsabilitat, però no deixaré de fer política. Continuaré fent política, solament a Vilafranca en Comú, Prades en Comú, Família en Comú, i també política d'aquesta que no se li diu política, però que també ho és participant amb les entitats de la vila. I per acabar, jo haig d'agrair a tots els companys i companyes de Vilafranca en Comú tot el suport que he tingut durant aquests anys. Jo he estat la cara visible, la que sortia a la tele, la que parlava dels plens, etc. Però darrere meu hi havia gent treballant, fent propostes, donant-te suport quan les coses anaven malament, donant-te suport quan les coses anaven bé, i també vull agrair especialment a l'Elvira, al Marc i a la Laia, que han estat al costat meu quan m'han vist enfadats, que han ficat, quan he arribat a casa sense ganes de parlar, perquè les coses no havien sortit bé, però bé, trobar aquest suport és una cosa molt important per poder fer política des de l'oposició i sent un sol regidor o regidora. Bé, jo penso que la Montse, que ens parlarà, agafa el relleu primer de tot amb moltes ganes. De fet, portem treballant junts tota aquesta legislatura, comentant tots els temes del ple, les comissions informatives, etc. Per tant, no li vindrà de nou, ja està al cas de tot. L'únic que li vindrà de nou és estar al ple, els primers dies, però després ja, quan agafi confiança, tot va rodar. Per tant, moltes gràcies a tots els que ens heu donat suport i els que ens seguireu donant, i dir-vos això, jo plego de regidor, però no plego de l'oposició. Bé, moltes gràcies, Ramon. De fet, m'he precipitat a marxar perquè volia presentar, i no deixaré de fer-ho. No necessita presentacions, i menys qui soc jo per presentar el Ramon davant vosaltres, que el coneixeu molt i molt millor que jo. Però no puc estar de dir que, per mi, almenys la meva percepció de tants anys, que és una persona reservada en allò íntim i tan compromesa en allò comú. Una amiga meva, també comuna dels comuns, em defineix com un savi, algú de qui sempre es pot aprendre, perquè et fa arribar al que sap i coneix amb una fluïdesa i una senzillesa que fa fàcil a qui l'escolta allò que sovint seria difícil de comprendre. El Ramon és una personalitat a la nostra comarca i al nostre país. És la demostració que es pot ser humil amb personalitat, savi amb discreció, lluitador sense agressivitat. La seva ha estat sempre la força de la raó, i ara hem acabat d'escoltar les seves raons d'aquest relleu. Ara sí que presentaré la meva impressió i de la Montse, i d'aquí també estic molt orgullosa i contenta de tenir-la com a amiga. Benvinguda a la cap de llista de Vilafranca en Comú, a la gran persona que és la Montse Romagosa.
Una dona que ha entrat a l'esfera política amb timidesa però amb determinació. La Montse posseeix aquell esperit envejable de la il·lusió i de la raó i té una qualitat imprescindible per ser avui aquí, la seva generositat, el seu interès pel bé comú i el seu interès perquè totes tinguem coneixement de quins són els nostres drets davant les normatives ordinàries, que no obeeixen altra cosa que a mantenir un statu quo d'un món que ens pertany a totes, però que està sovint sota el control de molt pocs. També jo m'afegeixo als moltíssims missatges d'ànims que segur que ens rebut Montse aquests dies. Una dona científica i humanista, que ben segur vetllarà pel benestar col·lectiu i per la millora de les condicions de vida de totes les persones que ho necessitem. Tot teu, Montse. Gràcies, Sílvia, per aquesta presentació, per les teves paraules, de recolzament. Bé, a totes les que heu vingut aquí a celebrar amb nosaltres aquest relleu institucional, no cal que us digui res del Ramon, ell ja ha dit moltes coses, la Sílvia també, però a més el coneixeu, sabeu de sobres el que ha fet i com ho ha fet. Per tant, no caldria dir res, però de fet jo sí que vull remarcar una sèrie de coses. Vull remarcar que prenc el relleu d'un regidor que deixa el llistó molt alt, deixa el llistó molt alt i per tant m'hauré d'aplicar molt. Em deixa les coses una mica difícils. Deixa el llistó molt alt per la seva professió, que comporta un gran valor afegit, però també i sobretot per la seva saviesa, la seva intel·ligència i el seu tarannà dialogant, sempre amb la mà estesa i buscant el consens, sense perdre mai de vista les línies vermelles de Vilafranca en Comú i les línies estratègiques i els reptes que Vilafranca en Comú proposa per Vilafranca. Tal com ha explicat el Ramon abans, aquest és un relleu orgànic per tal que més persones coneguin les tasques de representació institucional. Canviar la persona i canviarà la manera de fer, perquè jo tinc un tarannà i una formació molt diferents del tarannà i la formació del Ramon. Tot i que amb aquest temps treballant al seu costat he anat aprenent coses de com desenvolupar la tasca política. Però tot i així, les diferències són i seran notables. He desenvolupat tota la meva vida professional en l'àmbit de la salut i la formació en salut pública em va posar les ulleres de salubrista, que ja no m'he tret mai més. Els salubristes entenem la salut en clau col·lectiva i entenem que la manera d'assolir-la és erradicar les desigualtats socials, principal causa de les desigualtats en salut. Curiosament, bé, erradicar les desigualtats socials és obvi que s'ha de fer des de la política. Curiosament o no, anys després la vida em va portar a Vilafranca en Comú i a fer una immersió en la filosofia del bé comú, que podem definir a grans trets com deixar de pensar en un mateix i passar a pensar en clau de nosaltres. Jo hi veig un gran paral·lelisme amb el salubrisme, entre el salubrisme i la filosofia del bé comú. El benestar individual o és a través del benestar col·lectiu o no és. Com ja he dit, canviar la persona, però les línies de treball seran les mateixes. Vilafranca en Comú té un bon programa que continuarem explicant i defensant, amb 4 línies estratègiques, que ja ha explicat el Ramon, i també amb 5 reptes prioritaris. Aquests reptes hi continuarem lluitant perquè el que queda de legislatura, i probablement la següent, no? D'aquests 5 reptes, els que anem fent més bandera, però no només, són la segona biblioteca i Sant Francesc com a casa de serveis per a les persones grans i com a primera pedra o com a prova pilot d'un nou model d'atenció a les persones grans aquí a Vilafranca. Fer aquest pas em fa respecte perquè representar a Vilafranca en Comú i els veïns i veïnes que ens van votar, representar tot un col·lectiu en una institució, en aquest cas l'Ajuntament, comporta una gran responsabilitat i per a mi és una qüestió molt seriosa i també un gran honor. I també em fa il·lusió perquè ho veig com un període de la meva vida en la qual dedicaré part del meu temps al meu municipi i a tots els veïns i veïnes. Ho veig com un servei al meu municipi, amb la filosofia nòrdica de la qual tenim tantes coses a aprendre. Els països nòrdics
hi ha molta tradició de passar almenys una vegada a la vida, durant uns anys, pel municipalisme, per fer un servei a la teva comunitat. De fet, en cadascuna de les eleccions és fàcil que es renovi pràcticament el 50% dels consistoris als països nòrdics. Aquesta constant renovació de regidors dels municipis aconsegueix millorar la representació i la implicació popular, dinàmica que encaixa molt amb la ideologia dels comuns, que hi ha catalans del món. La dinàmica que hi ha ara moltes vegades acaba allunyant a la gent que s'hi posa amb vocació de servei i amb il·lusió, perquè n'hi ha d'altres que han vingut una mica per ocupar la cadira eternament. Soc salubrista i amb l'equitat com a eina fonamental treballaré des de Vilafranca en Comú per la igualtat d'oportunitats per a tothom i oferim l'acompanyament i el treball conjunt dels companys i companyes de Vilafranca en Comú. I amb el vostre recolzament, tan important avui en aquest acte de celebració com en el camí que ara començo a transitar i que de ben segur que tindrà moments no tan festius com aquest d'ara. Avui ens acompanyeu persones properes en lo personal i en ideologia política. I també d'altres que, deixant a part les discrepàncies polítiques, deixant-les a casa, heu vingut a donar-nos el vostre suport en l'aspecte més personal, com a mostra d'amistat i estima. A totes, sincerament, moltes gràcies. Abans de passar a la copa, que tots i totes ens mereixem, no me'n puc estar de dedicar-vos un poema de Joan Vinyoli que parla del vi, aquest vi fet amb temps, amb cura i trepitjant els raïms amb els nostres propis peus. I diu així: vaig tot seguit a coure aquelles menges que no tan sols la terra m'ha donat, sinó la cura amb què les vaig regar, anys i més anys, en dies de sequera, per l'àrid temps. L'escoc amb poca sal, que no perdessin el seu gust. I sense massa condiments, ser prou amics que no estimeu la cuina complicada. Bevem el vi de la collita pròpia, que sé com està fet. Vaig veremar el vinyet de ceps d'amor, d'anel i de recança mirant al mar, i vaig premsar el raïm amb peus de caminant. I va passar pel cub els dies justos. Ara, amics, anem a celebrar l'àpat companyonívol. De res no ens cal parlar, que la guspira de l'esperit es manifesta als ulls i som un tot, sabeu-nos solidaris.